Quan el 1867 es va construir l'estació de la línia fèrria Tarragona-València, l'Ampolla va ser la platja preferida de gran part de la comarca, especialment de Tortosa, des d'on sortia un tren especial per als banyistes. Davant de l'Ampolla podem veure la punta del Fangar, una altra península de sorra semblant a la Banya, però de menor extensió. Per a la gent de la rodalia i per als visitants, el més interessant és l'extraordinària platja de la Marquesa, amb el far, les dunes de sorra i els miratges. Les dunes del Fangar són les millor conservades del litoral català i representen un important refugi de vida per a rèptils, insectes, micromamífers i amfibis. Seguim i observem la llacuna interior del Canal Vell. Els intents per dessecar-la i les protestes dels veïns varen accelerar la declaració de Parc Natural de la Midelta Esquerra el 1983. Fins allí es pot anar per un camí que surt dels Ponts del Rei, següent punt de la nostra ruta. Els anomenats Ponts del Rei són unes construccions de picapedreria amb l'estil típic de les obres públiques del segle XVIII. Sobre la seva utilitat no hi ha unanimitat, malgrat que tot fa pensar que s'utilitzaven per regular el nivell dels canals, permetent el pas de les aigües altes i barrant-lo per les baixes. Riumar és una urbanització residencial, tranquil·la i sense aglomeracions, que acull una esplèndida platja. El seu allunyament dels tradicionals destins turístics la converteix en una de les més ben conservades de la costa mediterrània. Assolim ja els darrers quilòmetres d'aquesta llarga travessa per l'Ebre i ho fem des del Deltàrium, un complex d'oci i natura situat ja gairebé a la desembocadura del riu. Poc més enllà, el port fluvial de Riumar, davant l'illa de Buda, és punt de partida d'algunes rutes en vaixell fins a la desembocadura de l'Ebre. El Muntell Gros de les Verges és una duna d'uns 5 metres d'alçària que resulta ser el punt més alt del delta. És alhora punt de partida del camí de Sant Jaume de l'Ebre i del recorregut per la zona del Garxal. Antigament, aquí hi havia 4 pilars per a 4 verges, la del Pilar, la Cinta, la de Montserrat i la de Fontcalda. I aquí mor al mar el gran riu peninsular. L'hem acompanyat des de les muntanyes càntabres fins a la càlida Mediterrània, seguint uns camins d'aigua que han donat vida a centenars de poblacions i han vist créixer i morir al llarg de la història civilitzacions i ecosistemes molt variats. Paradoxalment, la millora de les condicions ecològiques de les nostres serralades a causa de les reforestacions i l'abandonament del medi rural i de la ramaderia són els principals enemics del delta, juntament amb l'efecte decantador dels embassaments. El far de Buda, avui a quilòmetres de la costa, és el testimoni silent que el delta es va reduint sense necessitat de canvis climàtics o pujades del nivell del mar. Les properes dècades aniran marcant el futur d'aquest singular paisatge, amenaçat des de molts fronts com tants d'altres. Mentrestant, cal convertir les paraules gaudir i conservar en sinònims, no solament aquí, al delta, sinó al llarg de tot el riu.
Si la història ens recorda a cada pas que l'aigua és font de vida, apostar pels nostres rius i pels seus camins d'aigua no deixa de ser la millor aposta per nosaltres mateixos i pel nostre futur.